Con un premio de 120 euros per a consumir en el comerç local, a més de l'agraïment de tot el públic. I un detall també que té la nostra alcaldessa, oferit per l'Ajuntament de Miramar per al plat número 6 de María José Calvary. Ja sabeu, Premi Felip de l'Ajuntament de Miramar, 120 haurem de gastar així al poble, és important, invertir al nostre poble. Ja veus, aquest detall. Millor que un Òscar, som més bonic que un Òscar. Bona vesprada. Donar les gràcies a tots. Gràcies, Pilar. Gràcies, Alba. A tots els que han fet possible estar així avui. A Tomàs. Tota la gent del poble de Miramar, convidats de fora i tot. Gràcies per haver-nos donat el premi. Encara que tots cau en casa i tot ho fem de meravella. Gràcies. Abans de si permeteu una mica favor la música, he permitit la llicència de fer una xicota poesia per al poble de Miramar. No us la dono. Donar les gràcies al grup número 6. A tots. La becaeta. Sense donar-nos la sala de la que vostè possible. Gràcies per este feina. Molt bé. Bueno, amb tot el respecte i amb... unes intentes, diu...